Aquest matí ha aparegut el cos sense vida d'una dona de 28 anys al garatge de l'edifici on vivia, a Parets del Vallès. Un veí ha trobat la noia estesa a terra amb signes evidents d'haver estat agredida i ha avisat la policia. Quan hi han arribat els serveis d'emergència, la noia ja estava morta sense que se'n coneguin les causes. Vivia en un pis d'aquest edifici amb el seu company des de feia un any. El jutge ha decretat el secret del sumari.